Bon dia Catalunya, no som les 8 i comencem la primera sessió de Bale 2020 amb creació de fitxa i ja posem trigger warning tot el que pugui existir per si de cas. Ja pot sortir qualsevol cosa, violència, gore, violència, bromes de mal gust. De tot una miqueta, per tots els gustos. Començarem fent... Això seran unes partides a duet d'un màster i un jugador i a veure com ens en sortim d'aquest impro show amb el sistema de Bale del PBTA. Vale, creación de personajes. I tenim 6 estats. Ira, calma, tristeza, alegria, miedo i passió. Llavors hem d'assignar puntuacions depenent de com ens imaginem el personatge, vale? Menys 1, 0, 0, més 1, més 1 i més 2. Molt bé. O sigui, el mateix sistema diu que no... No és que siguis dolent, per exemple, si poses un menys 1 a por, no és que no sàpigues tenir por. És que, senzillament, quan sents por, les coses se te'n van del teu control. Ah, això està bé. Bueno, bàsicament... a l'hora de tirar no, però és interessant. Clar, però és més que res això, de la que quina tens més sota control i quina tens menys sota control. Molt bé. Vale, llavors també... Bueno, potser millor classes també, per així ens fem una idea de personatge, de què volem fer. Molt bé. Vale, hi ha 3 classes, sí? Una que són els ases, de as, no de cul. Y han desarrollado ellos un conjunto específico de habilidades que se llaman tu rollo. Pueden ser mercenarios, técnicos, tecnomédicos, rockeros, arregladores, nómadas, asesinos o ciberpilotos. Bàsicament algú especialitzat en algun rol. I a partir d'aquí li serà més fàcil fer tot el que sigui relacionat amb aquest rotllo seu i a la resta li serà més complicat. No, que és complicat, o sigui, serà normal. Molt bé. Llavors, hi ha els boosters, que els boosters són una cibernética para mejorar sus cuerpos y aprovechar la fuerza aumentada en combates cuerpo a cuerpo. Són cazarrecompensas, samuráis callejeros, especialistas en asaltos, matones, etc. Com la Molly del Neuromante. Sí, ve a ser això. I aquests bàsicament és que es tunegen a si mateixos, els altres també poden, i a més tenen una sèrie d'habilitats que poden fer sobretot en combat. O sigui, els seus grans avantatges són en temes de combat, cardar hòsties i... bueno, ja ho pipes. Correcte. Y los últimos son los pushers. Han entrenado tanto sus cuerpos como sus mentes para interactuar con el velo. Es el ciberespacio predominante, similar a internet, pero visual y táctil. És tàctil. Sí, com s'imaginaven els 80, vaja. Sí, una barreja amb el que és ara també. Que usan los cyberpunks, las megacorporaciones y otros habitantes del mundo. Vale, pueden imponer su voluntad en sistemas conectados al velo. Bàsicament ets un netrunner. Sí, són tecnomantes, netrunners, deckjockeys i tigres. Sí, venen a ser un case. Fantàstic. A veure, què escollirem aquí? Què farem? Tu tens clar? No tinc ni idea. Tu saps la jugadora principal. De moment sí. Què queda tu de... O sigui, és un món molt semblant al que és el joc de Cyberpunk, potser més el 2020 que el 2077. I és això, és un món anarcocapitalista amb megacorporacions que ho dominen tot, governs hipermega corruptes, delinqüència galopant, la penya es posa ciberimplants i millores com si res, però també a costa de pagar un preu. La pobresa és algo massa freqüent i les diferències de classes socials són descomunals. Sí, Cyberpunk. Correcte.
Doncs mira, crec que optaré aquest cop per un pusher. Un pusher. Sí. Què et sembla? Més runner d'aquests. Sí. A veure què tal. Anem a provar amb això. Vale. I no sé quin cognom posar-me. Una? Una, es diu Charlotte. Charlotte. I mirem Hem de ara... posar un nom català, no? Ara decidirem on posem la ciutat. No, perquè som pluriculturals. Som de món. Exacte. Ara ja no hi ha diferència entre diferents cultures, ara tots som iguals. La fitxa, aquest has de poder posar a la classe. Classe, això. Nivell 1. Correcte. Cajas de daño. Tens 4 puntos de daño. Molt bé. Llavors, a veure si hi hagués... Això. Estic mirant aquí. Tens un ciberterminal que has d'escriure tu com és. Et sembla bé. Conectores de interfaz en su cuerpo y un hueco de clase reservado para una especialidad que definirán el jugador y el árbitro juntos. El ciberterminal aquí. Hi ha d'haver un lloc que sigui equipo misceláneo, crec que és més, perquè el ciberterminal no te'l posa com a ciberequipo, i ara que sigui ciberterminal Cibermoda fantàstic. no està aquí, no està... Tatuaje luminoso, m'encanta. Aquí hem d'anar en compte perquè has de pagar pasta, per això. Ja m'imagino. Tecnopelo. Com molen aquestes coses, no? També hi ha armes. Òbviament, estan tornant als 90s. És el Cyberpunk noventero. Com de tota la vida. Sí, un trama de Johnny Mnemonic i... I tot això de la moda serveix per alguna cosa? Absolutament per res, és únicament... Estètic. Clar, però, Fantàstic. a veure, estem en un Cyberpunk dels 90, l'estètica és més important que sigui funcional. Molt bé. A veure, llavors, tenim apuntat d'aquí... Tens més o menys que... No. Aviam, què era? Tens menys 1, On 0, estava? 0, més 1, més 1 i més 2. Vale. Molt bé, ja està el personatge fet, la Charlotte Raptis, que és una mena de ninja hacker, a la qual contracten normalment per missions d'infiltració, de robatori d'informació, d'objectes, coses així variades, i normalment per clients clandestins, no? Per coses al marge de la llei. Aleshores té un implant neuronal que li permet infiltrar-se en el velo, que és... Si vols, escrivim-ho ja a la partida. Sí? Així ja ho anem explicant. Expliques el que fa i com... Com és? Començaria en un bar. Recordem que estem a la ciutat de Neo Barcelona. Neo Llum de Neo, perquè bàsicament la ciutat ha anat creixent tant que ha ocupat tot el conglomerat de ciutats que té al voltant, arribant a l'AMC, l'àrea metropolitana de Catalunya, que és pràcticament tot Neo Barcelona, que arriba quasi fins a Granollers. No, més enllà. Sant Celoni actualment forma part dels suburbis de Neo Barcelona. O sigui, Sant Celoni és l'extrem per un cantó i per l'altre cantó que tindríem? Podem arribar a Igualada, no? Tranquil·lament. L'interior, el que no coneixem tan bé, ja definirem exactament fins a quin arriba, perquè no... Vic, potser, podria... O ja Però queda molt queda lluny. també la part més del mig de... Ja, però com a suburbis... És el somni de tot barceloní super... La colonització de tot Catalunya. Barcelona, de tot Catalunya. Doncs en aquesta massificació urbana
On sol operar la Charlotte? On té per costum anar? Normalment va per les zones relativament perifèriques, no ben bé les més allunyades, sinó el que seria la penúltima corona, seguint la terminologia. L'última corona és cinquena corona, que és precisament Sant Celoni, no? Cinquena corona? No, però, o sigui, tenint en compte fins on arriba la ciutat, no actua ben bé en els suburbis, sinó el que està una miqueta més cap al centre. Llavors seria... Granollers. Granollers? No. És que més a prop de Sant Celoni que de Barcelona. Per això. Vale, doncs a Granollers. Destruirem... No Granollers, sinó tot el que equival a aquella distància. El barri que s'ha fet en aquella zona, vaja. Llavors, la Charlotte obriríem i es trobaria en una zona habitual, en algun bar o pub que solgui anar. Obriríem l'escena i la Charlotte es trobaria a la barra demanant que és habitual. Com és la Charlotte físicament? Com la podríem descriure? Doncs és una noia que porta el cabell bastant curt, té uns tatuatges luminosos que canvien segons el seu estat anímic. Se li veuen els tatuatges? Sí, els porta per bastantes zones del cos. Els braços, a la cara en té algun també, fent algun patró així simètric a les dues bandes de la cara. Sol vestir de colors foscos i amb certa discreció, perquè així els tatuatges li ressalten encara més. No sé. I la roba que porta? Quina roba porta? Així... Bastant discreta i normaleta. Texans negres, camisa negra i una jaqueta. No, la jaqueta seria el que menys discret és, amb diferència, i de fet serà tot el contrari. És d'aquest teixit que... Ai, com es diu? Que és així com tornassolat. Hòstia, com es diu? Espera un moment, vaig a buscar-ho. Sí, per ser discreta és molt discreta, sí, tant. No, és veritat. És que havia pensat que fos discreta, però no. M'agrada molt la idea de que porti aquest tipus de jaqueta. És una jaqueta amb teixit hologràfic, que es diu, que és aquest que reflexa les llums i brilla i és com platejat, però té moltes llums tornassolades. Vamos, que canta moltíssim. Vale. Bueno, potser entre l'ambient del bar no cantaria tant, potser seria un més de... Clar, a Barcelona hi ha gent que vesteix de tota manera, no? Clar, aquella zona, amb el temps, al ser més perifèric, s'hauria convertit en la zona dels més alternatius, més barris no tant a la moda, no tant a la primera línia, sinó d'ambients més de subcultures, podríem dir-ho així. Sí, algo així. El bar on està és la Tertúlia. La Tertúlia. La Tertúlia que estava a Sant Celoni. Ja l'hem canviat de lloc. Correcte. Molt bé, això serà fantàstic. Tenim un podcast i un poti-poti de tota la línia de tren. Llavors, clar, l'ambient d'aquest bar, què figuraria? Un tipus d'ambient bastant juvenil mitjana edat també, ja que en aquesta època una mica tots volen anar a la festa, no? La pressió que senten socialment a les seves feines o de les inexistents feines en alguns casos.
I el fet de la vida nocturna és bastant habitual. Llavors, de quin tipus d'ambient seria aquest club? De què... La tertúlia, què hi hauria? Què hi podríem figurar? Llums de neó intenses o... No, jo el faria amb un ambient bastant íntim, no? La típica llum esmorteïda dels pubs. No, algú bastant més de tranquis. On no veus el sostre dels cigarros que es fuma la gent? Clar, però això voldria dir que torna a ser legal fumar dins dels locals. Això sí, o potser et saltes la... O és legal fumar, però només aquests... com es diuen? Electrònics. Els electrònics. Vale, doncs si és Així electrònica... es barreja... No deixa fumar allà al sostre, bueno, és igual. Bueno, sí, però és aromàtic i es barregen tots els fums aromàtics i queda un ambient collonut. Estem fent un barcent d'aquests. Posen encens aromàtics perquè puguis entrar en comunió amb la teva cervesa. Deliciós. Què estaria prenent la Charlotte de beguda? Què demanaria més aviat? Doncs una deliciosa Guinness, evidentment. Bueno, el cambrer... En Joe, el cambrer? En Joe té un nom poc català, no?, per ser de Neo Barcelona. Bueno, però és que és un lloc de confluència de cultura, s'hi junta tothom. Això, tens un cognom grec, te'n recordo. El coneixes, en Joe? En Charlotte? Sí, clar, és el meu cambrer de confiança. Ah, jo us diria, ei, Charlotte, un altre cop per aquí? Sí, tinc una estona lliure, em ve de gust una cerveseta ben fresca. O sempre? En Guinness? Sisplau. Pues la Guinness... pagues amb el contactless que hi ha així estandarditzat en el teu canell. Correcte. Que quasi tots els ciutadans ja tenen preestablert per pagar. El diner efectiu s'ha tornat escàs en molts llocs. Això l'aniria prenent la seva cervesa, tranquil·lament. Sí, s'asseu en una taula, es posa a llegir, bueno, les notícies des del seu implant cerebral, que col·loquialment se li diu neuro, per motius obvis, perquè tenen al cervell, i fa una mica la funció dels mòbils actuals, no? Així que es connecta a l'equivalent a Twitter del seu moment o el que sigui i es posa a llegir les notícies tranquil·lament mentre beu la seva cervesa. Vale, doncs estiris així uns 5-10 minuts fins que en Joe t'assenyalaria una taula. Han demanat per tu en aquella taula. És una taula en un racó, una taula que disposa la seva pròpia làmpara de llum atenuada, que era encara més fosc, ressaltant les ombres d'una sola persona que hi ha, que apenas distingeixes per la distància i per la foscor que hi ha. Però no em sona de res. Ara mateix, a la distància a la que et trobes, no pots distingir qui és. Què està prenent aquesta persona? Veus un altre Guinness, també. Estàs en un pub, vull dir, la cervesa és el que més es porta aquí. Ja, però una Guinness és motiu de confiança. Vale, i Joe, qui és aquesta persona? Ha donat algun nom? És algú nou aquí, no l'he vingut mai. Jo crec que és un d'aquests, algun arreglador dels que et solen donar feina. Bueno, vale. Anem a veure què vol. Agafo el meu got i me'n vaig cap allà. Molta sort. Espero no necessitar-la. Jo també espero que no la necessitis. Li dono un copet a l'esquena, a l'espatlla, a en Joe, d'amistat, perquè, joder, en Joe em cau bé, és el meu cambrer preferit. Porta les birres, ha de ser el teu amic, no? Exacte. Bé. Ja fa temps que ens coneixem amb en Joe. D'acord, doncs vas cap a la taula. Vaig sortejant gent que fuma dels seus cigarrets
electrònics, intento no inhalar el fum que atenua l'ambient del pub i ja està, no sé què hi ha. Ni puta idea de qui és, no? Al seure et trobes una imatge que també era molt noventera, que era gent amb gabardina negra, a més. Veus que pertany a un home bastant ample, amb un pentinat tallat molt curt, que no et sona haver vist mai per aquí aquest home. Aquest tipus de look és característic d'alguna facció, d'algun tipus de persona, d'alguna tribu urbana o d'alguna cosa? No és massa genèric com per pertany a algun concret, per ubicar-lo en un concret. Tampoc veus símbols ni tatuatges. Sí que veus que els seus ulls tenen un color irisat. El seu iris té una gamma de colors molt àmplia. És com si tingués quasi tot l'espectre de colors allà variant. Sí, però va alternant els colors. És com si anessin girant de manera molt atenuada. Com les típiques làmperes LED. Sí, però van girant en el mateix iris. No hi ha dos punts de l'iris que tinguin el mateix color, sinó que es van alternant. Que maco. Al principi et descol·loca una mica, pensant que potser t'està intentant hipnotitzar d'alguna manera, com alguna pel·lícula barata, unes pel·lícules de l'època més pulp o de dibuixos animats, però no, te la fas una sorpresa. Vale. Sí, tu ets la Charlotte. Sí. Tens algun... la Charlotte tindria algun sobrenom? Per no... A veure, deixa'm-ho pensar un momentet. Ja ho tenim, el meu sobrenom és Ciberninja. Ciberninja 23. Llavors tu ets en Ciberninja... La Ciberninja, perdó. O la Ciberninja. Correcte, amb qui tinc el gust de parlar? Em dic Garrus. D'on és aquest nom? És de tot arreu. Estem en una nació multicultural. Bé, és una bona resposta. No hi ha nom d'aquí ni d'allà. Veuràs, Ciberninja. Tinc una feina entre mans i m'han dit que la teva especialitat és propiciar que els objectes es moguin ràpid. L'objecte d'informació, carregament, sí? Correcte. Ens entenem. En el moment que s'acosta la llum per parlar, veus que la seva tonalitat de pell és d'un blanc, però un blanc molt antinatural, molt quasi de marbre. Llavors... Això què denota? El que podries suposar és que no té... La seva pell és un sintètic. O sigui, és sintètica la pell, no que sigui un bishop. Vale. Llavors, segurament té ciberimplants subcutanis o que puguis... que tindrà algunes coses, vaja, que segurament sí que està versat en el tema. Vale. Llavors, mira, tinc una feina per tu. Per tu i un equip. Tu has de triar tu l'equip. D'acord? D'acord. Tinc alguns possibles. Deixo fer anar a tu l'operació. Que generós. I... Bueno, i en què consisteix? Hi ha un carregament que en menys de 24 hores creuarà la frontera, passarà per la Junta i baixarà direcció la zona de Nou Barri, de Poble Nou, de Barcelona Central. Llavors, necessito que aquest carregament a l'interrompre te passa un pen amb la informació. Bueno, podria ser com una targeteta, no? Sí, és una targeta I si li passo els meus implants dactilars, doncs ho llegeixo directament, no? Sí, vols que... Sí. Vale, doncs veus la informació, quin tipus de camió serà, el model, matrícula, empresa...
Quina empresa? Transporta és un nom d'empresa no gaire. Logística. Sí, és una empresa de logística, no és molt gran, és algo tot molt dissimulat. Fins i tot el tipus de camió no és algo de gran bagatge ni d'un tipus de seguretat extrema. Vale. I de quin tipus de mercaderia estem parlant? Estem parlant sobretot de mercaderia alimentària. Estem en un futur on, igual que el joc de Cyberpunk, com que estem intentant emular, el tema dels aliments és complicat trobar aliments, avui dia, aliments que no siguin artificials. La major part dels aliments que es mengen i begudes, encara que prenguis una Guinness, no deixa de ser una creació artificial emulant les Guinness d'abans. És algo molt aigualit, bueno, si això se'n pot dir aigua també el que té. El que passa és que, clar, no saps com és una Guinness normal perquè és algo molt de luxe, tant els animals com el menjar, com tot aquest coses que tenim avui dia, en aquest futur és un luxe. Tot sintètic. Exacte. Fabricat per grans corporacions. Vale. I aleshores aquest transport porta menjar de veritat. Exacte. Vale. Però està controlat el seu pes. Llavors necessito que la totalitat del carregament no arribi a la seva destinació i arribi també en la informació t'ubica, és a dir, fas una isomètrica darrere, el que seria el mapa de Catalunya. Un zoom out. Sí, llavors tot sol se t'ampliaria en un sector, en una nau industrial no molt lluny d'on estàs de Granollers, i veuries la nau en el polígon, quina és, el número de la nau. Vale. I necessito que s'entregui aquí, amb la totalitat del carregament. No preguntes, no respostes. Cobreu a l'entrega. Sí? O més ben dit, te pago tu i tu tries. O jo puc triar els membres que t'acompanyaran. Et deixo triar bàsicament perquè sé que ja has portat operacions d'aquest tipus. Et puc mostrar els altres operatius, els que tenies seleccionats. O puc deixar que triïs tu i t'acompanyar a la missió. No, ja ho trio jo. I això sí, el vehicle l'heu de posar vosaltres. Vale, no serà problema. Doncs ens repartirem, farem 30, 70. I un que vol 70, i l'altre vol 30. Un 30, això és molt poc. I al final som nosaltres els que en juguem... Una mica ranci, garros? Ja té la vida aquí, que la feina la busca sola, aquí. Ni tampoc es fa sola, noi. Pugem el 35%. 35. 50. 50? Però, a veure... No tens una perspectiva de negoci molt bona. Si pugem tant, jo perdo calés aquí. No, perquè l'equip el posem tots nosaltres, és la meva gent, tu només has de pagar i ja està. I què et penses, que la informació ve sola o què? Tota la informació que t'he tret aquí l'he aconseguit? No, però amb 50 està molt bé, tu fas la feina No. d'escriptori, nosaltres fem la feina bruta, és un tracte igualitari i perfecte. Fem una cosa, guanyaré menys del que tenia previst, però t'ho puc deixar amb un 40%. I és últim, no puc pujar més d'aquí, si no, no em surt a compte la feina, buscaré algú altre. Bueno, un 40 està bé. Sí? 40%. Vale, li dona la mà. Molt bé, tracte Un tacte polimèric. de la pell aquesta millorada. Sí, és algun tipus de... Doncs et passa Vale. i et passa les fitxes, els perfils, els bios de gent que podria ser i... Doncs anem a seleccionar els acompanyants. Molt bé, doncs
amb un amic meu i un amic seu. Llavors, us trobeu en el pàrquing del cotxe, queda bastant a prop del bar, i qui posa el cotxe? La meva. La teva amiga qui és? O sigui, en Garro està tot el contacte, que és el que has acceptat, que és bàsicament d'en Jacob, un mercenari que no només opera aquí, sinó que opera a diverses zones. Però en Jacob és el meu acompanyant, no? Sí, un dels acompanyants, que és un mercenari que porta una d'aquestes armes als pugells, bastant potent. És un home bastant alt i ample, de pell morena i a part d'armes bastant totxes, però que té un sèrie d'implants tant als braços com a les cames, com a l'ull dret. Segurament són potenciadors. L'ull sí que et sembla que és com si fos una mena de visor de lent que a mesura que va enfocant, doncs allò, En va girant. Tan analògic és això? No, per donar ambientació. Vale. Et sembla sentir-ho, com ara aquesta nova tecnologia hi ha diversos aparells. I això, té potenciadors i no s'amaga dels seus implants, és bastant obvi. Vale. Et saluda amb un modest gest del cap. Doncs el saludaré d'una forma semblant i... Ets en Jacob, no? Sí. Molt bé. Sembla que farem aquesta missió junts. Sembla que sí. Aquest és el tros de ferralla que hem d'anar. Ensenyàvem el cotxe, la teva amiga. Bueno, a vegades les aparences enganyen. Segur que en el teu cas també passa i tens un meravellós cor ficat aquí dins. Sí, clar. Dona per feina, sisplau. Li dono un copet en un braç, així com per vacilar-lo. Veus que al donar-li el copet al copet notes que és molt dur i que a més és com si haguessis topat contra un objecte quasi inamovible. Deu pesar potser el mateix que aquest cotxe o més. Déu-n'hi-do, espero que sigui útil i tant de massa muscular. Espero que sigui útil tanta xerrameca, expressió completament neutra i desprovista de tota gana de... En efecte, Enric de la seva actitud, trobo que és completament innecessària. Pugem al cotxe, ja s'ho farà. Abans de pugis, el cotxe ha arribat fa poc i baixa la teva amiga... Xènia. Amb algun nom català, no? Com és aquesta amiga teva? Doncs... com és aquesta amiga? Quina relació tens amb... Com és i quina... que la coneixes, quina relació tens? Bueno, és l'exparella del meu cosí. I, bueno, ells ja no tenen relació, però nosaltres sí, perquè hem fet algun que altre treball juntes i la veritat és que normalment és bastant de fiar. Treballa bé, treballa amb discreció... Vamos, que arregla més problemes dels que posa. Vale. I amb tu que es porta com... Sou amigues llavors o més de feina? Som amigues, no és la meva millor amiga ni algú a qui li confio... Bueno, sí, li confiaria la vida en una missió d'aquestes, però dir que tampoc... No, si tens un problema personal no és la primera persona a qui trucaries, però no, podria passar. Però sí, a vegades anem a prendre les juntes. En tot. Doncs la Xènia surt del cotxe, és una noia, podríem dir que és roja, amb un robes bastant curtetes, ensenyant bastanta carn, ensenyant carn i línies de modificacions que hi ha hagut en el moment. Sí, està tan modificada com el nostre amic impertèrric. No són tantes. El que té més possibilitats estètiques és algun altre tatuatge, entenc. Bé, típics tatuatges, lletres, japos, algun drac, algun tigre, el seu cabell és arrissat, salvatge, i agafa a la part de darrere del cotxe una guitarra, saps que és una dels millors del mercat ara mateix, com la vols dir ella, i se la posa al maletero, com
Trenca el maletero, agafa, i posa la mà en actitud de col·lega. Carlot, per fi ens tornem a veure, tia. Feia un munt que no em deies res. Sí, jo he estat una mica liada últimament. Què tal? Preparada per una miqueta d'acció? I tant, sempre. L'acció és el més important. I si podem tocar els collons d'alguna merda d'empresa del Megacorp, millor encara. Així es parla. Aquest és el teu amic? Bueno, no som amics, aquest és un soci. Molt bé. Sí, ei, sóc la Xènia, i para la mà, el nostre, bueno, el bon d'en Jacob, és que si em muta, li mira la mà, mira de la baix, i el seu gest és de completa i absoluta impassivitat. Et dius Jacob, Xènia? Segur que darrere d'aquesta façana d'home fort amaga una professionalitat desbordant. No dubto. Pot passar amb gent que no parla, o que potser no vol dir que... És igual. No, tema. No haig de comentar coses, vull dir per la feina. Així es parla. Doncs, som-hi? Vinga. O has de pujar al cim, no? Tot igual, copilot. Sí. Jo, evidentment. Jacob. Jacob va anar al seient de darrere, perquè a més a més és molt gran i ocupat, més d'un seient. Llavors m'he tirant, he sortit de Rollers, fins jo per una rata per allà, faríeu alguna... Com passaríeu? Per rutes de pago o rutes de... O quin... Tema diferent. Quin pla tens? Planifiqueu el cotxe, no? Entenc, perquè és el trobat allà. Exacte. A veure, és només un camió, no? Sí, és un camí petit. Si comparteixes el info amb els altres. Per tant, el tema seria interceptar-lo en alguna zona no massa concorreguda, no? I fer-nos amb ell. El que passa és que segurament amagui alguna trampa, no? Segurament vagi més protegit del que sent. I no s'ho tindran en compte. En Jacob Cornier, no? Crec que això sempre fa de saltar directament. I la Xènia, ja t'ho dic, tia, jo segueixo tu... Que conformista, no? No té amiga, després li paguis les birres. No, i tant, que li pagaré. Només es tracta de trobar el camí. Va, teniu unes hores, és a dir, llavors quin és el pla que sí? Anem a buscar la zona on se suposa que va passar. Clar, una zona, això, poc concorreguda, on se suposi que va passar. Vale, llavors. Ara mateix, per l'hora que és, tindré el temps de potser arribar fins a la zona que sigui l'alçada de Figueres, aproximadament. És a dir, seguirà aproximadament el que és l'autopista fins a la seva destinació a Barcelona. Llavors, us dona temps d'arribar, doncs no arribi el camí per la que és l'alçada que transcorre per Figueres. L'autopista la van fer volada, sembla un megapont que va de punta a punta, diversos punts de parada i entrades i sortides, i cobert. Llavors podeu anar a la zona d'on dius per més amunt, per més avall. Doncs la que sigui més tranquil·la. Llavors, també una cosa, l'autopista està coberta, és a dir, és com un pont volat des de que surt de la frontera fins pràcticament a l'entrada a la ciutat. A partir d'entre la ciutat, llavors la zona es descobreix per poder sortir. Hi ha diverses entrades i sortides. En zones menys poblades, la carretera està coberta amb plafons de banda i banda. No pots veure si hi ha cotxes. A dintre de la carretera no et pots parar perquè és una autopista, per tant, si pares s'arriba a alguna avaria. Tindrà en breus algun tipus de gent de seguretat o així per fer-te fora de la carretera. Vale. Jo podria... Entenc que hi ha càmeres. Sí, hi ha càmeres. Vale. Doncs, no sé, podríem entrar en el sistema de vigilància i veure actualment pel bar. Buscar-lo d'alguna manera. I tant. Vale, com ho faries per connectar-te? O sigui, faríem com un moviment aquest per connectar-te amb el que sigui el velo.
Llavors tirarem els 2 daus. Però, a veure, com ho faries? Digue'm com entraria la Charlotte en el sistema. Hi ha alguna zona en parat? Sí, hi ha diverses àrees de servei, electrolineres, gasolineres... Electrolineres, clar. Ara hi ha Clar, ben vist. un híbrid entre també vehicles elèctrics i vehicles amb altres tipus de combustible. Com ara? Altres tipus de combustible, com els que es van inventar per la presentació. Doncs... Sí, jo m'aturaria a algun lloc on pugui accedir això al sistema de vigilància de les carreteres. Bueno, entenc que les estacions de servei megas deuen haver mutat, no?, en aquest futur cyberpunk. I ara és una megacorp. Megascorp. La megacorp de les carreteres. Exacte, tenen el monopoli de les àrees de servei. Fantàstic, m'agrada. Llavors pares en un Medes que la major part de l'àrea de servei té gasolinera, té xiringuito, té zona de cafeteria i zona de souvenirs, que dius, a aquesta alçada no sé per què hi ha souvenirs, si no comprarà res, però vas. Bueno, sempre hi ha gent que compra coses. Llavors us trobaran al pàrquing, és a dir, la Xènia aparca el cotxe al pàrquing i... què feu? Diu, tia, anem a la cafeteria o com va això? Voleu un cafè, nois? Jacob diu, jo no voler. I la Xènia li permet estar a quedar-se al teu cotxe? No. Xènia diu, fora del cotxe, fora del cotxe. El Jacob agafa, surt i s'asseu en un banc que hi ha habilitat per gent a seure. El cantó dels típics guiris turistes que estan menjant algo de camí. A veure, discrets, jo crec que no devem ser. Sobretot amb aquest tio enfurrunyat i el marí empotrat. Tu pensis, hi ha gent bastant més estranya. Sí? Si la Xènia vol prendre un cafè, jo la convido, si vol. I tant, la Xènia s'apunta i qualsevol cosa gratis. Fantàstic. Música. I calés no s'ha guanyat, per això té la feina aquesta de... Ja l'art segueix sent un camí difícil, no, en aquest futur? Sempre. L'art ho passa malament sempre. Que bé. Fantàstic. Doncs això, anem a la cafeteria i si hi ha alguna zona més o menys discreta on em pugui connectar la xarxa de càmeres del sistema de carreteres, ho hauria d'entrar al control de l'estació. Clar, l'àrea de servei en si, o sigui, al cantó de l'àrea de servei hi ha un petit recinte que sol ser de control i manteniment de les pistes. Una caseta petita, on segurament hi haurà típica plaques de comandament elèctric, on enganxen els switchos i les històries de càmeres o de xarxa i de connexió. És a dir, estaria al cantó de l'àrea de servei. Però clar, òbviament... Estarà connectat. I té una càmera també enfocant just a la porta d'aquest recinte. Vale. Doncs... podríem anar cap allà després de fer el cafè, que és el que convidaria la meva amiga. I si ella distreu a la persona encarregada, jo podria inhabilitar la càmera. No hi ha persona, no hi veieu cap persona. No, és un sistema completament automatitzat. Almenys pel que veu des de fora. Doncs, home, el seu seria inhabilitar la càmera. Sí. El seu, algú que està tan proper, puc fer-ho des del meu plan de manera contactless, ja que el meu implant està tonejat per poder fer aquestes coses. A veure, el contactless, fins a quin abast podria tenir? Perquè, clar, una targeta, per exemple, de pago no arriba a diversos metres de distància. No, podria ser un metre, per posar-ho així fàcil. Vale, sí. Doncs anem a arriscar-nos una mica i fes-me una tirada per intentar saltar la càmera,
que hem dit que no era el teu... Vale, no és el teu lloc. No. Llavors tires 2 daus, de 6, tal qual, i has tret un 7. En aquest moviment, clar, o sigui, ho aconseguiries, però tens una conseqüència negativa. No! Per què aquí com va? Vale. És un moviment per defecte, llavors hi ha els altres moviments ja establerts i aquest és com el de defecte. Vale, llavors el que has aconseguit és bàsicament desactivar temporalment la càmera. I ara hem d'anar amb pressa. Sí, exacte, no tens uns pocs minuts, com el tindries un quart d'hora, potser és molt, però és la teva millor opció. Vale. Jo pensava que em donaries 5 o 5 i ja està bé. Vale. Estàs estimant que són 15, podrien ser menys. O sigui, podria reenganxar-se abans i no saps quan trigaràs en fer en el sistema de càmeres. Vale. Doncs, ràpidament intento buscar, no? On... Tens una porta tancada. De quina manera està tancada? És una porta amb bany electrònic. Per tant, la puc intentar pilotejar. Torno a tirar? No, va, ara no és tan complicada, però passes el... Clic! Sobre... I és una porta que està en un cantó. Molt bé. Llavors entres el que és una modesta, molt petita sala de comandament, amb alguns armaris també rotllo rack on tenen diversos aparells de comunicació, switchos, repetidors, temes varis, un quadre elèctric amb directe de les proteccions, on reparteixen, un mini transformador annexionat que no pots accedir des d'aquí, hi ha una parella per entrar-hi, una taula amb una connexió per posar-hi algun... o sigui, per poder-te connectar. No hi ha cap ordinador, no hi ha res de control, és senzillament per poder anar i connectar-te. Que segurament serà que els treballadors han d'anar amb algun ordinador portàtil o algun sistema en què connectar-se o una tablet, es connecten i llavors poden interactuar amb el sistema. No seria això. Te connectes amb un xarxa. Vale. Aquí sí que et tornen a tirar, aquí sí que estàs ja... estem arriscant una mica més. Oh, no! Sí. Merda! Bueno, aquí volem fer una cosa, doncs, o sigui... Bàsicament, pateixes una desconnectada i estàs fent tot l'esforç que pots per aconseguir anar a les càmeres i estàs rastrejant totes les senyals de càmeres de tots els... O sigui, estàs analitzant tota la informació de totes les càmeres que hi ha. Llavors, aconsegueixes trobar la furgoneta com passa el control aduaner just a l'entrada de l'autopista. És a dir, surt de totes les carreteres estan controlades ja per empreses externalitzades fora del govern. Llavors hi ha la frontera, directament entra en l'autopista, veus la càmera de com ha entrat la furgoneta i més o menys pots establir l'ordre, o sigui, saps que ha entrat ja per la frontera. Per tant, imagino més o menys a quina hora passarà per cada lloc, no? Sí, saps exactament a quin temps estarà a cada una de les ubicacions, a no ser que pari en una ruta de servei, però ho saps. Llavors, et suposa un gran estrès mantenir totes les càmeres, o sigui, has hagut de fer un gran esforç i perds el control del temps de l'altra càmera de seguretat. Però l'altra càmera no apuntava on estem ara. Doncs, no apuntava a la porta. Per tant, en principi encara no ens ha vist ningú. No, sí, no. Hi ha alguna altra sortida per aquí? No, no hi ha una entrada per aquí. És un habitacle molt petit. O sigui, en temps de Covid, tu i la Jenny no podíeu estar juntes allà perquè tant gens costa respectar-la. Ah, sí, el Covid, aquella plaga que va sonar el món fa... Exacte. Vale. Doncs... Que no m'havies dit en quin sentiment, Ara farem tema de sentiments, no he fet així perquè, clar, amb què volies tirar? Calma. Calma? Si llavors tenies un èxit parcial, bueno, ja. Doncs... no sé, la Xènia no té alguna cosa amb la que pugui trencar la càmera o alguna cosa. Dius la Xènia que trenqui la càmera?
agafa directament amb el seu puny, té un monofilament de la mà i amb això agafa i talla la connexió a la càmera. Intenta fer-ho dissimulat, que sí que intueix, o sigui, just abans que ho faci, dona la impressió que la càmera tenia un led vermell que anava fent pampallar, que semblava un pilot de bici. Vale. Espero que la Xènia hagi tingut la sensatez de tapar-se una mica la cara. És una experta, té palestines i motors per tapar-se i Vale, fantàstic. Doncs, molt bé, anem... Aquella caputxa típica que porten al seu de portadora amb una caputxa. Doncs fugim cagant llets, no? Què tia, saps on està o no? Sí. Ja sé per on passa i ja sé per on podem anar. D'aquí a quanta estona estarem allà. Vale, doncs fem el cotxe, i on pareu a on aneu? El lloc més tranquil on suposa que vagi a parar ha passat. No sé si pararà, o sigui, un lloc tranquil, llavors... I intentarem arribar-hi, doncs... Clar, que si cal doncs donem voltes, no? Però perquè entenc que encara hi ha alguna rotonda. Hi ha les incorporacions de les rotondes per baix i les incorporacions de Doncs això, si arribéssim abans del que sigui, doncs donem voltes. Clar, però continues tenint que l'autopista té el cantó i cantó està tapat. O sigui, està elevat i tapat. Clar, però anem a l'autopista, no? Però en sentit contrari. Baixaràs i tornaràs al contrari com ho fas, això? Com interceptes la... Però és una autopista d'una sola direcció. Clar, tu tens un carril tens un sentit que té com 4 carrils i l'altre que té 4 carrils, cada sentit estaria tapat. Això no ho he dit abans, però sí això. Cada sentit té tapat. Vale. Doncs aleshores hem d'anar corrents... A l'alçada en què estàs tens temps de sobres d'anar allà abans no arribi la senyora. Anem allà, en una zona on vagi a passar, on podem interceptar la furgoneta i fer la fiança. Vale, arribes a l'alçada on te podries esperar a la incorporació per entrar i la Xènia a la que li diu el moment d'entrar entra i veus el camió petit, és poc més gran que una furgoneta i el teniu just a davant. Vale, doncs sigue ese cotxe. Vale. Dona senyals de que vulgui fer el govern. No. Està continuant pel seu carril. Vale, doncs no sé. Quan ens trobem en alguna zona tranquil·la, podríem avançar-lo i posar-nos davant. Vale, doncs poseu davant. En darrere. Però posa't davant, estàs davant al mateix costat que el camió. Sí, i ens anem. Bueno, que no està anant. Quan aneu de cop, o sigui, voleu frenar de cop davant del camió? No, clar, això no perquè ens arrollarà. Més plan. Clar, si anem frenant suficientment com per poder estar a menys d'1 metre d'ell, podria piratejar-los el sistema i fer-los planar. Mira, encara et diré més. Amb la teva connexió a Wi-Fi que tens, podries a més d'1 metre, pots connectar perquè té una senyal que s'està emitint sempre. O sigui, està com amb una utilitat bastant potent, o sigui, està emetent senyals de manera bastant potent perquè està donant la seva senyal, la seva posició a una central. No. És normal que enviïn la posició a una central per saber on està. Vale. Doncs els piratejo. Vale. Ho intento. Pirateges, què li vols fer? Què vols fer exactament? Vols entrar només en el sistema? Vols obligar a fer alguna cosa? Sí, que pari. Que s'aturi. Podríem ser allà al mig de l'autopista. Home, si pot no causar un accident, doncs seria el seu, no? Però això que s'aturi. Vale, o sigui, tira'm què sent el teu personatge quan... Ara està tranquil·la. Està confiada de que ho aconseguirà i de que ho tindrà. Doncs tira'm calma. Ala, que mal! Doncs, aconsegueixes entrar, li fas reduir la velocitat
I just en el moment en què està reduint la velocitat, l'està reduint paulatinament, no aconsegueixes que ho faci de cop, vosaltres us acopleu amb ell, i de cop unes llums estroboscòpiques aquestes que van girant de l'interior d'aquesta autopista com coberta van donant senyals i veieu un cartell lluminós que diu cotxe amb la matrícula la vostra, deturi, sisplau, les seves activitats i presenti de la propera àrea de servei a l'àrea més propera immediatament. Merda. Què diuen els nostres companys? En Jacob està... La gent, merda, ens han trobat i hem de sortir d'aquí per enllers. Doncs... Esteu a punt d'arribar a la sortida que et marca el cartell lluminós. Teniu unes llums de la llunyania, estan acostant per darrere. També. No és la policia, és un cos de seguretat, no la policia com a tal. I la furgoneta va més lenta? Sí, va més lenta. No esteu fent nada més lent. Home, doncs en Jacob podria agafar i saltar la furgoneta, no? Intentar prendre el control. Igualment esteu en marxa al mig d'una autopista oberta amb que saltin el cotxe. No? I així fugim amb el cotxe. Què en pensa en Jacob? Li agrada la idea? Pensa que tu també, com pot ser d'aquests, estàs fiant d'algú que no coneixes, agafi una furgoneta i per veure ràpid el que l'he amb tu. Ja. Però actualment sembla que no estem així molt bé. No sé. La situació s'ha complicat una mica. En Jacob no ho veu clar, però a veure, està agafant, obre la porta, fa la seva arma, agafa algun tipus de... bueno, no saps què és tapar exactament, llavors obri la porta, es dona un impuls en els seus implants i salta i amb les seves mans millorades aconsegueix agafar-se a la part del carregament de la furgoneta, del camió. Vale. Però és que està clavant els dits. En plan Terminator, no? Sí. Vale. I està cap al seguint del pilot. Jo no puc tornar a intentar hackejar el cotxe. Sí, torno a intentar. Ara... Clar, ara ja no està calmada, ara seria passió, potser. Passió és algú més. O miedo. Ara què estaria? Ansietat... Home, una mica embaràs també. Li ha sortit molt malament. Vale, doncs tira miedo. Però tens allà... Tens el dalt? Sí. Vale, bueno... Ara sí que has aconseguit entrar. Clar, has pogut entrar al vehicle per reduir la... Sí, per poder ajudar-li. Ara, una altra cosa és que quan fas una tirada exitosa, marques aquí un pico, una missió, i quan facis la contrària, si marquem una aquí, i ens desmarcarem dalt. I sembla que anava així. I això per què serveix? Per què? no puges? No, perquè quan tens el pico d'emoció, si quan arribes al màxim, tens uns picos d'emoció i tens uns bons efectes d'aquesta emoció, però tens per on tens que anar a trobar dalt. Fins que no acabis, no facis prou, o sigui, llavors has de fer o tirades per treure't els picos o has de fer moviments per rellegerir la passió i que t'està dominant l'emoció. Doncs, a veure, aquí sí que ja te diré que t'estàs estressant molt, aconsegueixes entrar, però te fa un petit xispasso en el teu mitjà d'interconnexió i te fa una cremada.
i te fa, és a dir, te deixa bastant estabornida la mà i et diria que t'apuntessis un de mal. T'afecta tot el sistema nerviós que està connectat a l'aparell. Vale. Què li fas fer a la furgoneta? Això que s'aturi perquè pugui arribar... Bueno, per poder-nos aturar nosaltres al costat i abonar-la i marxar. S'aturi, vale, frena en sec. Llavors, en Jacob surt circulant. disparat Bueno, tampoc crec que es faci mal. uns metres rodolant, la Xènia també frena. El camí, a més, al frenar de cop, tomba. Què dius? No, però no, tampoc cal que freni per a seco. Si fa una frenada progressiva. Sí. Vale. No me'n sec així a saco, no. No, lent. Va fent molt a poc. Fins que arriba el conductor. Els cotxes de seguretat ja estan a prop. I Xènia, cagant llets, pugem una. I sents una veu del megàfon dels cotxes. T'aturis ara mateix, immediatament, o obrirem foc. Vale, doncs, Xènia. Estem autoritzats pel decret llei establert pel govern central d'obrir foc en cas d'incompliment de la normativa en respecte a la privacitat de la seguretat de les instal·lacions i dels altres conductors. S'aturin immediatament o obrirem foc. Xènia, pugem a la furgoneta, no? La merda, que tot amb el cotxe. Bueno, doncs jo pujo a la furgoneta. Bueno, si vols que pugi a la furgoneta m'has de comprar un cotxe nou, tia? No, podem anar seguint-nos, però jo pujaré, no puc deixar que tu sol. Vale, perfecte, doncs... Endavant. Vale, doncs si vas a intentar pujar a la furgoneta, vés al cotxe, surts de fora, clar, tens una agilitat bastant considerable i ja ets experta en temes de robatoris no només cibernètics, sinó també. Llavors, igualment, estàs amb dos vehicles en moviment, intentes saltar a la furgoneta, en Jacob ha accelerat, el que ha pogut fer amb el control de l'home, l'ha tirat per la finestra. Òbviament, la intuïció és que els cossos de seguretat s'hi obren foc en treus. I saltes, tira'm per arriesgar. Què sent ara el teu... Miedo. Com ho faria per tirar miedo un altre cop? Toma ja. Marca't un altre tipus. Com ho fas? Explica-me com saltes a la furgoneta. Salta, s'enganxa com pot a la furgoneta. Bueno, com pot, no? Ho fa amb força gràcia, no? Pel que veig. Té un moviment felí, no? S'estira, s'arronsa com un preciós gat. S'enganxa a la porta de la furgoneta. Vale. A la que entra, en Jacob, estressadíssim. Clar, entenc que li passa per sobre d'en Jacob. No entres... vas a la mateixa que en Jacob o vas a l'altra porta? Hi ha dues portes. Però clar, si salta molt més... No sé. Però llavors un cop t'has agafat el camió... Vale, no. O sigui, és més ample la cabina que el cotxe. Llavors un Jacob molt estressat. Merda, com a mínim poc estem perduts. Doncs vinga, fot-li canya. Apreta l'accelerador. Més, vinga, va, ràpid! Tot això és culpa teva. Culpa meva? Clar, fes alguna per arreglar-ho. No eres tu l'experta en robatoris? En Garros em va dir que tu ho tenies tot controlat. I només l'estàs liant. Home, bé que l'hem provat, no? T'aturis immediatament. Últim avís. Obrirem foc. Va, espavila, arrenca! No els puc deixar enrere. Són cotxes de... Els seus cotxes són més ràpids que trasto. Hi ha alguna manera de... hackejar alguna cosa? Què vols? Hackeges el món. Perquè els cotxes vagin més a poc i el teu més ràpid. No, però jo podria fer al·lucinacions, és veritat. Però he d'estar a prop, no, de les policies. Sí. És a dir, en el moviment on esteu ara, a veure, si poguessis connectar-te d'alguna manera a la xarxa del... no sé, la xarxa de la... Clar, perquè mitjançant el sistema del cotxe no puc com saltar amb els cotxes de la policia. Pots intentar forçar, exposar-te que rebràs mal, que si ho aconsegueixes,
Bueno, i t'exposes a poder fer això. No veure res més, però... sí. Sí? Direm, què sents ara? O com ho fas? No, ara sento ira. Bueno, miedo també, però ja m'estic començant a saber com està la situació. No! Vaya! Bueno, a veure, és tot un cinc. Llavors... Bueno, a veure, els volies fer crear una il·lusió. Què consisteix això? O sigui, entres en el sistema, què fas? Bueno, hi ha moltes coses que podria fer, com ara atordir-lo d'alguna manera visualment o auditiva, en plan que sentin molt de soroll o que ho vegin tot lluminós i no s'arriben per les més conduïdes i de paraules. O, però això ja suposo que és més complexa, donar-los la impressió de que hem marxat, com que ens hem esvaït, no sé. Vale, doncs crees això, o sigui, el que aconsegueixes és que, bueno, tria alguna cosa o altra. Sí que podries fer que desaparegués, no trobaria tampoc molt disparatat. Home, seria el més pràctic, no? Perquè així és com on hem d'anar. No, almenys que ens doni el temps suficient per poder marxar i que ens atrapin. Vale, doncs ho fas, o sigui, fas que desapareixeu del seu camp de visió, és a dir, com que els vehicles deixen de ser automatitzats amb l'evolució de l'electrònica, i al final els vidres són uns vidres tintats, els tipus de cotxes aquests que tenen el cos de seguretat, que al final els hi pots carregar imatges en aquests vidres. Llavors el que tu fas és al revés, alteres la imatge perquè es pensin que estan veient a través del vidre i el que realment estàs fent és els hi carregues una imatge que digués en Photoshop on desapareixeu vosaltres i ells no us veu. Ara bé, estàs portant-te tant al límit que això fa que et provoca una descàrrega interna que et deixa pràcticament a zero, o sigui, quedes quasi inconscient, que et deixes perdre el coneixement. I és pràcticament quasi 2 minuts de vida a zero, i al cap d'unes... És a dir, això pot revisquent algun moment traumàtic que s'ha passat, algun moment, un flashback, on està en una... Suposo que estaria en algun tipus d'institució molt pijals, tot plegat. Estan en les aules típiques aquelles dels pedis, que són blanques i tot de nens sobre gespa, amb una professora amb una pantalla hologràfica que es desplega per darrere, el professor amb una vara assenyalant, explicant, i dient, i ara deixeu sortint de la taula es plega, són taules que no estan tocant al terra, sinó que es desplacen per un tipus de superconductors, bugueu tot plegat. I llavors us podeu a jugar de cop sobre una porta i veus que una figura familiar, el teu pare, mare, tutor, doctor, ve a buscar el teu oncle i està la mà, seu, i despertes en el mateix seient de la furgoneta on estaves, però alguna cosa canvia, tens com un regust metàl·lic a la boca, que notes com tot moll per la zona de la boca, suposo que has sangrat bastant pel nas i sangrat a la boca, i a la que intentes moure una mà per tocar-te el nas, per veure si és sang, no pots. Mires cap a baix i la xarlota està lligada al seient amb fil, amb cinta americana, mal fet, però està lligada. A la teva esquerra, en Jacob es troba conduint tranquil·lament el cotxe i hi ha un seient de darrere, si mires, hi ha la Xènia també, posada en cinta americana i veus que del seu ventre una taca vermella d'un color no gaire maco i que respira amb dificultats. Què ha passat? Jacob, què has fet? És fort que tenim al voltant les paroles de les carreteres. Esteu en una carretera que és secundària, en moltes carreteres secundàries. Què he fet? Penso cobrar el doble. Penso cobrar el carregament i després, com entendràs, jo m'haig de guanyar la vida. Porto a seguretat i t'entraré allà. Però potser ja veurem com ho entrego. Que mal parit. En Garros m'esperarà per un contacte públic com aquest. Per tu, doncs, algú ha de pagar
liat, estaríem morts, no sé per mi. Estaríem morts, no sé. Per culpa teva ens està buscant, no podem entrar a l'autopista ara. I quan parem a segons quins llocs, tindran el nom de les nostres cares, també hi hauran posat alguna recompensa. Clar, entenc que ara tira cosa a cosa i és una mica complicat. Però no és impossible. Clar, jo té molts plans. Però per una banda seria divertit poder gravar la seva cara i enviar-la a alguna banda, que ho malament. I per l'altra... No tens sistema de gravació ocular. No, però no gravar-lo jo, sinó... No fa com gravar. De cama. Poder seria el seu inhabilitar el secret, no? Vale, què fas? També intentes connectar-te a través del... en els seus implants? Vale, doncs proves una altra arriesgar. Quina més que tiraries ara? Té por? Pues la por et dona ales, eh? Bueno. Marca't un altre picon allà. No. Joder. Doncs sí, és a dir... És que fas més per distreure'l o per fer-li mal directament? Home, el seu seria... Bueno, clar, no s'està produint, mira com es produïa. Bueno, sí, està bé. Vale, quin implant atacaries? Quins té? Pots destruir-li té un implant ocular, una cada braç i una cada cama. Podries atacar a un d'aquests. Són 5 en total, podries atacar-ne un i deixar-lo completament destrossat. Doncs poder una mà. Una mà, vale, doncs la mà se li curtcircuita, comença a fer moviments molt ràpids, perd el control del volant i fa una petita deflagració que el deixa sense una de les mans i notes que realment li has fet molt de mal, li ha afectat molt i ara el camió està descontrolat. Vale. Jo puc intentar lliurar-me, dius que estava molt fet, no? Sí. Doncs intentaria desfer-me de cada lliurar-me. Vale, doncs tirem un altre cop a arriscar o l'altre. No, tira la noció. Ai, vale, sí. Aconsegueixes, li dona un sotrac, xoca contra un tipus d'objecte, deixa mig grogi, però aconsegueixes mantenir i l'únic que ets capaç de distingir que vagi per la carretera. Què ens fas? Intentaria carregar-me l'altre braç. Clar, però estàs... A veure, llavors et faré tirar amb desavantatge. No sé si m'agrada molt perquè com torni que... Perquè l'hòstia aquesta t'ha fet perdre bastant el sentit, pots controlar el cotxe, però a dures penes amb un braç... Encara tinc la pistola, la meva pistola? Sí, no te la tens, no només t'ha lligat i no ha notat la pistola amagada que tens. Tens una sola mà agafant el volant. Per apuntar una pistoleta petita tampoc necessites dues mans, eh? I en què apuntes amb una pistola que si tens dues mans? El tens a la cinta, es pot treure d'una i poder agafar el volant. Vale, només d'una. Sí. Pensava que era de les dues, vale. I què fa? Bueno, encara estava queixant-se de la mà, però s'està recuperant ja, més o menys, però que tu estàs pràcticament a tocar d'ell, per tant, no té pensat fer-te coses maques, precisament. No, jo tampoc. Vale, si tinc una altra mà utilitzada i la cosa me l'empresa, doncs no sé si podria... Pots arriscar-te tirant amb desavantatge i intentar la tirada. Perquè mossegar-li el coll per intentar que t'assagni, o potser això ja és un personal. No és molt cyberpunk. No. Vale, intento destrossar l'altra mà. Va, torna a tirar amb l'emoció que... Marques aquí, que no Doncs has aconseguit hackejar l'altra. En comptes d'explotar aquesta, però el que fa és deixa de funcionar, passa a ser com una mena, és únicament una matèria inerta. No pots utilitzar la mà, però no explota encara. Llàstima. Vale. Que sí que fa és, però, amb el braç et pot apartar, però no té força perquè no comptàvem que no pot utilitzar normalment el braç cibernèticament, sinó la poca musculatura que té i t'aparta perquè també estàs molt fet a pols encara del hackeig d'abans. I et sembla sentir l'agònica respiració de la Xènia darrere. Clar, no puc fer res per ella, a menys que ens traguem de sobre el tio aquest. Estàs al seient, intentant agafar el control
M'intento deslligar l'altre. Bueno, Mataràs, filla de puta! això si no ens mates tu abans, cabrony. Doncs ara sí, en comptes de recuperar el control, trauria l'arma i li dispararia. Vas a neutralitzar-lo, tira amb l'emoció que estiguis utilitzant. Ira. Toma, un nou. No, generas 2 puntos, pero sufres daño al hacerlo. Gastar un punto durante la escena para cualquier daño, estaba cargat, aunque és una situació bastant concreta, agafes, dispares, i recarga el tiro bé i no cau, però queda en el seient i deixa de moure's o penes uns pocs moviments. Això sí, de cop el camió xoca contra algú i comença a volcar, tornes a perdre el coneixement. Joder, Dios, no m'anirà l'escena. I et despertes un altre cop, cap per avall, que t'està aguantant la cinta, just al despertar-te caus contra el sostre i en Jacob està al teu cantó, completament inert, Mort. perquè bàsicament us ha posat sense voler cinturó de seguretat. La Xènia està penjant boca cap per avall, del seient de darrere, Està viva. i les penes, doncs sí, la cabina s'ha mantingut bastant estable. Vale. Puc veure on estem. És fosc. Hi ha el que sembla algunes plantes per voltant, terra, o sigui, deu haver entrat en algun hort, o alguna cambra d'aquestes d'agricultura controlada que hi ha de les zones rurals, futur s'han dedicat directament a conreu. Agricultura. Agricultura, exacte, agricultura en massa. Vale. Bueno, que clarament el carregament aquest està bloquejable. Potser seria treure la Xènia i portar-la que no hi hagi algú. Vale. Però la Xènia, i la tinc de sobre, recupera la gana senzill. M'ha disparat, ha sortit de manera certa. Quan intentava tirar-te a l'estret. Però Ja ho he vist, va, resisteix. Et portaré a algun lloc on et puguin curar. Està mort. M'ha ocupat d'ell, però... puta mare. Clar, ella també té plans. D'alguna manera no pot fer... no sé, forçar-los perquè la mantinguin en vida o li donin una mica de vitalitat. Bueno. Que no arriba a algun lloc. Pot arribar que no noti tant dolor i sí, l'ajuda a mantenir la gent i agafa un tros de tela intentant parar un poc d'hemorràgia i tot això. A veure, no ha tocat cap punt vital, però la sang no era tan gran perquè no era una ferida molt severa i no es complica la cosa, no hauria d'anar pitjor, se li ha de tractar, sí, òbviament, però vull dir, pot més o menys tirar. Vale, doncs, bueno, home, si no veig que és una cosa vida o mort, intentaria salvar el camió i poder cobrar la recompensa, almenys que serveixi per alguna cosa. Vale, però sí que el tenim voltat. Per això, com està, on està el camió? O sigui, està en arbre, fins a arbres, no sé. Quan obriu, esteu en el que seria una mena d'hivernacles. La il·luminació és bastant intensa, tot rodejat del tipus de plantes, o sigui, és una il·luminació intensa, esteu en uns hivernacles gegants que és quasi el que cobreix la major part del territori agrícola. I hi ha molts focus i ja bàsicament són plantes de cultiu. No s'ha d'identificar quines exactament, o quines són bastant llargues, com si seran un tipus com potser blat d'amor modificat genèticament per créixer més i ser més productiu. Vale. Però és això, esteu entremig i entremig de vàries. És dens, però la il·luminació de dalt és tan gran que continuava veient-ho. Vale. Creus que serà fàcil volcar el camí? Nosaltres diem, això pesa molt o què, a dintre o què? Anem a mirar. Jo aniria a mirar-ho, però amb precaucions, no sigui, saps, que hi hagi una... No, d'analitzar si hi ha alguna cosa. Si palpo, no puc limitar... Vale, si et connectes amb el vehicle. Sí. No, res ja carregament, mires els blocs, mires tot, no diu res de bomba, tampoc té cap detector com a tal de si hi ha algú, però només hi ha el carregament allà. Doncs obrim. Vale, és una obres, agafes la porta i al obrir veus tota la cabina buida, el contenidor buit, excepte una capsa lligada amb unes bragues de unes cintes, una capsa que
Després de fer metre i mig de llarg, no metre i mig, però metre de llarg per mig d'ample. Home, diminuta tampoc. Vale, doncs... Que pel que és el tamany del camió, no quadra. Vale. Què creus que és? Això no estic a menjar o alguna cosa? Això ens va dir en Carlos. Consumo, aviam si pot menjar. No, està tancada la capsa, no farà Es pot obrir fàcilment? Té un candau electrònic. És a dir, hauries de... Piratejar-lo. Hauries d'entrar en el candau. Vamos allà. Vinga, va, tira-me. Què tires? Com ho fas? Ara... Mira, amb passió, ja estic emocionada. A veure què. Toma! O sigui, l'obres i aconsegueixes mantenir com es diu, la integritat de l'interior, saps que es pot mantenir bé, això l'obres, i veus que hi ha són una colla de boles d'arròs, són una colla de nigiris de sushi amb alguns maquis i amb unes salses ja per sobre, després un nigiri amb anguila, de salmó, menjar real. Aleshores fa una olor que et captiva. Després hi ha un potet que és la salsa de soja. Però si ha volcat tot, això deu estar... No, perquè està fet de tal manera que és un tipus de tancament bastant estrany que no havies vist mai. És com si estigués... Que en té cantó de la capsa té una mena d'envàs en el buit. I quan es tanca, vas en el buit i ho pot operar tranquil·lament. Uau! Havies vist mai alguna cosa així, Xènia? No, tia, només el fèl·lic. Sushi? Això no és una ara. Això és una bruixeria. Diuen que està bo, però millor que el portem i comprem allà. Vale, haurem de buscar un transport. Hi ha un vehicle, alguna cosa? Al sortir, si té una hivernacle, per una capsa, que pot arribar-hi al forat d'aquest hivernacle, que deixa el camió a l'entrar-hi, i òbviament hi ha alguna llum estroboscòpica que li heu de lluny que sembla que ha donat alguna mena de senyal, no està sonant cap alarma ni res sonora, suposeu que vindrà algú cap allà, i sortiu, veieu un cartell, un cartell, i allà sota hi ha una moto esportiva, o sigui, aquestes allargades, i amb dos rodes, senyora moto, no hi ha ningú. La color vermella, que és la moto. No sona. Vale, doncs... Sembla que és el nostre carruatge. Això és molt radical, Gina. Aquestes motos són molt radicals. M'estàs dient que no t'atreveixes? Ui, tant que sí. Sisplau, afanyem-nos que no sé si ho entenem molt bé. Va, dona, no serà pitjor que tindre la regla. Em vaig operar per no tenir la regla. Sí que era implant. Que intel·ligent, sí, jo no ho vaig estar mirant, però... Bueno, vinga, anem, que aquí hi ha una cosa que salta. Tienes tu la moto, no teu... Ja es posa per l'organitzant, però no és tu. Sí, ja està. Com se'ns desmagui aquí de col·lega mig camí, però els podem així. Bueno, pues la moto... La moto tenia que la moto va superràpid, però el que és tu no és sola, perquè a més està com dissenyada per poder tenir una conducció quasi automàtica. I arribeu en el polígon i a la nau, fora. O en alguna banda, no sé, alguna indicació... No estic dit tampoc, quan estic dit l'Ibernacle ja estem encesos, però hi ha una mica d'activitat a la nau, poca, però hi baixen uns cotxes, alguna de logística que estan portant paquets també allà avall. Aquesta nau no hi ha... Va, no s'hi pot entrar... Sí, hi ha una porta. Cada? Ja, clar, no pot tancar. Ja, però amb què? Porta normal amb pany... Bueno, doncs no, clar. No s'obre. Està tancada amb tal. Utilitzo el meu set de ganzúas. Hi ha un timbre al cantó. Ah, joder! Això es diu abans, hòstia. Però sí. Bueno, clar, se suposa que se'ns espera. Vale. Sí? Hola! La meva interferència molt... És en Garros? No. No. Bueno, no vull distingeixes perquè té molta interferència. Vale. Hola! Hola, portem una cosa que em sembla que us interessa. Què? Qui ets? Tenim un paquet de part d'en Garros. Ah, entra! Entre els dos? Sí. Vale, ara una pregunta.
La Charlotte tindria algun tipus d'ex? D'ex? Exparella? O parent amb qui no es parli? O... Bueno, no sé, la seva primera ex. La primera ex. Com es diria? Elvira. Elvira. Que era una imbècil, era una manipuladora. Estava molt malament i el feia sentir molt inferior. Doncs, al partir de la porta hi ha una escala il·luminada amb llum, després envolta una altra porta. Perquè hi ha una porta, arribaries al que és un despatx, on hi ha un grup de una dona rossa, alta, ampla i d'ombros amples, amb un elegant vestit, traje negre, perdó, fumant un puro electrònic. Un puro electrònic? Sí. Cuidao! I reconeixes l'Elvira? Oh. La pècora que... Què fas tu aquí? Hòstia, això és fantàstic. Pensava que no t'hauria de tornar a veure mai més. Com va el tema? Què? Saps el que costa netejar aquest terra? Sincerament, m'importa una merda. Va, dona, va. Ets tu la que ha demanat Has de superar. cony de capsa? Bé, a veure, porta aquí l'obra. Sí, ha fet un codi. Obra. És fantàstic. Un moment, No, ni un moment ni res, paga ni un moment. Però espera, queda't aquí, seu aquí. La teva amiga té problemes? Mira, truco que vingui un equip de mèdic i us portin els dos. Si t'esperes aquí, us venen a buscar. Diu a la Xènia. Que sí, un moment. Bueno. Que és que està més pàl·lida la Xènia que abans. Bueno, vale, va. I la Elvira, sí, seu aquí, al sofà a l'altre cantó, posa una càmera en la pantalla portàtil, no us veu a vosaltres, la capsa, us posa mirant, i surt una altra dona, diametralment, en colors és oposat en ment. Mentre ella era pell blanca i rossa i un traje negre, a l'altre cantó hi ha una noia de pell negra, cabell també negre, estil afro i un traje blanc, impolut, també és una cadira, i l'Elvira està... Mira, tinc el teu sushi. És que l'altre diu, puta, una cabrona, i a sobre em vas quedar, què passa culpa teva, em vas anar a provocar un dia... L'altre ex. Aquí la Charlotte està flipant molt, que de fet s'ha assegut al sofà, perquè també tenia ganes de descansar, però en un racó, en una punteta del sofà, tota tiesa, i ho està flipant molt. La mirarem, apaga el senyal, la pantalla. Sí, és amb el que vaig caure les banyes. Mai t'has arribat a plantejar lo repugnant que ets? Està boníssim això. I tira la resta de la paperera. M'alegro molt. Has de superar-ho, això. Ja sé que vols tornar amb mi. Jo vaig superar i ara era molt més feliç sense veure. Ja et veig. Per cert, t'he tirat una mica xupet. Una mica de... Suposo que és la teva feina, no? Tinc el mocador al terra, m'aixugo amb el dors de la mà i després m'ho refrego pel sofà. Saps una cosa que costa aquest sofà? Costa més que tu. Però... Per l'enyorança que et tinc, no puc reclamar. Bueno, com hi va la Xènia? Ja està? La Xènia està en plan... No sap si cau inconscient. Està en el punt en què no vol perdre la consciència, però vol perdre la consciència per no haver-vos de veure, però alhora el morbo dintre seu li diu que sí que saber si us matareu o no. Xènia, no. Tot això que arriba un piquen el timbre. La vostra ambulància express que us he demanat. No preocupis, ja li cobraré a l'altre. Perquè és que m'ha una mica malament. Perquè vegis que tampoc soc tan mala persona, no t'he descomptat de tu. No has tenit. Hauries d'acceptar que sóc un esperit lliure. A mig discurs em giro sense dir-li res i me l'espiro amb la Xènia. I això, vés-te'n! No t'ho han dit la veritat, no ho sé. Vale, doncs això, marxem cap allà, amb una ambulància i esperem haver de tornar a veure aquesta cuida. Llavors, clar, tu l'home t'ho agafes o vas amb l'ambulància? No, vaig amb la meva amiga.
I mentre esteu a l'ambulància, la Xènia està atenent, l'han posat un tipus d'espuma que li està tapant la ferida. Tia, tens un problema amb les parelles, però un problema molt bèstia. Què? Tu què creus? Les altres no han estat tan malament. Per cert, em des unes quantes birres, bastantes més de les que em deia, ja que l'altre ha mort, una mica de lo seu. Aquí no m'he tocat el calent. Esclar. Cuidado. Per cert, tinc un bolo la setmana que ve, vindrà? Mira. Tanquem el capítol i esperem que hagi estat prou divertit. Sí, Déu-n'hi-do. Fins la propera. Fins ara.